eleccions oficials, doncs per això podem anar a les meses electorals i després nosaltres tenim tots els lligams oficials, evidentment, segons que siguem elegits o responsables universitaris, associatius, etc. Doncs cadascú en el seu càrrec que pot tenir després té la seva legitimitat no a validar el vot, evidentment, però a assegurar personalment que el vot ha passat bé o no. Doncs la jornada, com vostè diu, serà llarga i veurem com acaba, si més no, fins a les 8 del vespre, que serà el moment de tancar col·legis i de començar a fer un recompte als col·legis que, en aquest cas, es permet. Bravo, per favor! Bravo! Graveu, per favor! Que són 40 persones i n'han vingut 100. No ens deixem gravar, No ens deixem gravar de cap manera. No ens deixem gravar de cap manera.